Hola, bon dia. Soc Mònica Fabré Martín, soc doctora en Belles Arts i soc la cap de departament de l'Institut Ramon Berenguer IV de Santa Coloma de Gramenet. Us parlaré una miqueta del nostre itinerari, el plàstic. La nostra modalitat, doncs, està adreçada a persones tan interessades en els esdeveniments artístics com en la praxis de l'art, l'execució. Són persones que tenen en comú una gran sensibilitat, una necessitat d'expressar allò que els envolta, és a dir, allò que veuen del món que els envolta, i una creativitat innata que el que fem nosaltres és justament acompanyar, perquè aquesta creativitat innata es vagi formant i vagi creixent. Parlem, doncs, d'un alumne amb unes inquietuds dintre del que és el món de l'audiovisual, les arts gràfiques, el disseny, el patronatge, la producció, la publicitat, la gestió d'empreses del sector tant cultural com l'animació cultural o social. Bé, també penso que és important que tinguem en compte l'entorn mediambiental en el qual ens trobem, tant tot el Ramon Berenguer IV com per fer aquest itinerari. És a dir, pel fet de fer aquest itinerari, el fet de trobar-nos a prop del parc de la Serralada de la Marina ens dona una possibilitat ínfima d'alternatives a l'hora de fer les classes. És a dir, podem fer una classe de dibuix en el bosc, podem fer, com fem moltes vegades, anar allà i agafar materials orgànics per després portar-los a l'aula, estudiar-los, comprendre'ls i fer activitats creatives, no?, que despertin, doncs, aquest entusiasme per el que és el coneixement d'aquest objecte, d'aquesta matèria. I tenim moltes altres possibilitats. Penseu que gràcies a estar tan a prop de la natura tenim molt bona il·luminació, la qual cosa ens permet també fer activitats d'audiovisuals, de l'activitat de cultura audiovisual interessants, gravacions, fotografies, i això és una de les alternatives que tenim que penso que hem de valorar i hem d'entendre que per al nostre itinerari és una riquesa. Bé, una de les assignatures que us recomano que feu quan estigueu a primer de batxillerat és l'assignatura optativa de volum. I per què recomano aquesta assignatura? La recomano per moltes coses. La primera és que agrada molt, és a dir, és una assignatura la qual us fa sentir molt bé. Però a part, aquesta assignatura, el volum, ens dona una possibilitat enorme de comprendre la tridimensionalitat de l'objecte a dintre d'un espai. És a dir, que ens facilitarà molt el que és dues de les matèries que tindrem com obligades a primer i a segon, és a dir, una de les matèries però que es repetirà a primer i a segon, que serà l'assignatura de dibuix artístic. Volum ens permetrà que comprenguem molt més ràpidament el que és el dibuix. Llavors, jo us la recomano. A més, us agradarà molt. En quant a l'assignatura de dibuix artístic, fem servir dues aules, una a primer i una altra a segon. L'assignatura que fem quan fem dibuix a primer, utilitzem les taules horitzontals, la qual cosa no vol dir que algun dia no puguem entrar a l'aula on tenim els cavallets per fer servir el dibuix en horitzontal.
El fet de treballar més en taula varia de treballar més amb el que és el cavallet en quant a que la taula és un espai més de reflexió. Llavors, quan treballem a segon en l'aula que és específica doncs per poder utilitzar formats grans i treballar en cavallet, no vol dir que no utilitzem la taula. La taula la seguirem utilitzant per fer esbossos, però per fer l'obra final ja ens acostumarem a treballar en cavallet. Penseu que el concepte de treballar a taula no té res a veure en treballar a cavallet. Una vegada m'enfronto amb el que és un format considerable com el 50x70, que és el que nosaltres treballarem en el cavallet, doncs seria doncs, com una relació, una comunicació amb la praxis molt més visceral. Mentre que quan treballo amb la taula, quan treballo amb un format més petit, estic treballant més el que és la idea. Vale? Llavors la confrontació és molt diferent i les dues coses les utilitzarem i veureu la diferència. A part, a l'aula de les aules tenen molt bona il·luminació. Aquesta aula de dibuix, tant la de primer com la de segon, tenen molt bona llum i es treballa molt a gust. Tenim també molt espai i són aules molt interessants. Des del nostre departament donem molta importància a lo que són les sortides externes i les col·laboracions externes. Pensem que les sortides externes són imprescindibles per acabar de comprendre molts dels conceptes que es treballen a dintre de l'aula i que l'alumne no acabarà d'interioritzar sense l'experiència directa del carrer. D'altra banda, també col·laborem amb molts projectes artístics externs i pensem que això forma part de l'aprenentatge, ja que serà l'única manera de que l'alumne pugui tenir una implicació directa tant amb la realitat social que l'envolta com amb el pensament col·lectiu i una implicació real amb la seva comunitat. En quant a les sortides, tindríem dos tipus de sortides, unes que són més fixes i unes que són més variables. Les sortides externes que són més fixes són aquelles sortides a institucions o museus que creiem que cada alumne, any rere any, ha de conèixer. És a dir, el que és durant l'itinerari de primer i de segon, l'alumne ha de conèixer unes institucions i uns museus, que serien, entre altres, doncs el MACBA, el Caixa Fòrum, el Museu Picasso i el MNAC, el Museu Nacional d'Art Contemporani. En quant a les sortides més variables, el que fem nosaltres és observar totes les propostes que hi ha any rere any, és a dir, aquestes van variant. I el que sí que estudiem és que aquestes propostes siguin unes propostes afins als nostres interessos, és a dir, que entrin dintre del que és la programació i el que és les competències que han d'assolir els nostres alumnes. En quant a les col·laboracions externes,
Pensem que és imprescindible el compromís social i per això moltes de les activitats que fem estan vinculades a projectes i col·laboracions amb diferents entitats de Santa Coloma de Gramenet. Aquest any, per exemple, amb els alumnes de segon de batxillerat que estaven fent una assignatura optativa, la qual era disseny, vam col·laborar amb el Centre de Normativa Lingüística de Santa Coloma i el Gremi de Comerciants de Santa Coloma amb un projecte que tenia el nom de Posa fil a l'agulla. Aquest projecte estava pensat, estava enllestat, per fomentar l'ús del català a Santa Coloma de Gramenet. Teniu un link de la gravació per la televisió, feta per la televisió de Badalona, on es pot veure aquest projecte. Ja entendreu ben bé de què anava. Us convido a veure'l. El curs passat, els alumnes de dibuix artístic de primer de batxillerat van col·laborar amb l'artista Iran Solecue pintant el mural de la façana lateral de nou equipament d'un espai feminista que es diu La Ciba. Aquest any van ser doncs els alumnes de tercer de l'ESO els que van col·laborar amb aquesta mateixa entitat. El que van fer van ser uns cartells en homenatge a la lluita i l'empoderament de la dona. I eren uns cartells que feien referència al 8 de març, el Dia de la Dona Treballadora. Malauradament, aquests cartells al final no es van poder exposar, va quedar tot aturat, perquè va coincidir amb el confinament. Pensem que pels nostres alumnes és imprescindible que puguin exposar els seus treballs, que puguin ensenyar als altres el que fan. I és per això que fem tant exposicions internes com exposicions externes. Aquestes exposicions internes les fem en un lloc on hi ha molt de trànsit de tota la resta de l'alumnat. Pensem que l'obra és imprescindible que sigui visualitzada i és per això que intentem fer el màxim d'exposicions possibles. Pel que fa a les exposicions externes, doncs, que estàvem preparant, cada any intentem fer un parell d'exposicions i ara justament estàvem preparant una a la Biblioteca Singuerlín de Santa Coloma de Gramenet. Ja ho teníem tot preparat i malauradament s'ha hagut d'aturar per al tema del confinament. Però de seguida que tornem a la normalitat, aquesta activitat, aquesta exposició es farà. I esteu tots molt convidats.
Finalment, el que us volia era animar a que féssiu aquest itinerari. I em preguntareu, i per què? Doncs mireu, tant els companys meus de departament com jo, creiem sincerament que aquest itinerari ens fa comprendre i aprendre el món d'una forma significativa. I per què aquest itinerari ens permet aquesta possibilitat? Doncs creiem que el fet de reflexionar i de créixer a través de la praxis és un dels millors mecanismes per aprendre el món. L'experiència directa és una de les qualitats que té l'art i en aquest itinerari es treballa l'art des de diferents disciplines. També vull dir-vos que igual hi ha algun col·lectiu que potser descarta aquest itinerari perquè no es considera un virtuós, és a dir, es considera que no té facilitat a l'hora de dibuixar, a l'hora de pintar. Penso que això no és ben bé així. Penso que cada un de nosaltres és molt creatiu i podria perfectament fer un itinerari artístic. Penseu que hi ha molts pedagogs importants del context artístic que ho han defensat i que han dit que dintre del que és el món de l'art, perquè també us ho puc dir clarament, no és tan important el virtuosisme com la creativitat. I sincerament penso que cada persona és molt creativa. L'únic és que s'ha de potenciar aquesta creativitat innata que ja té quan neix. Us mostro per finalment, per acabar, un llibre d'un dels artistes més importants de contemporanis de la postmodernitat, que és el Joseph Beuys. Aquest llibre diu Cada hombre, un artista. I ell també pensava que l'art s'havia de democratitzar i que tothom pot arribar a crear art. Per això us animo. Penseu que és un itinerari que és molt, molt maco, molt generós. Per què? Perquè moltes vegades, quan nosaltres estem fent en consciència la classe, l'assignatura, quan estem fent, estem ja aprenent. És a dir, això ens permet moltes vegades que jo no haig d'estudiar, sinó que haig d'estar. Haig d'estar en l'ara. Bueno, espero que, si no us he convençut, almenys que vosaltres ho tingueu clar. I bueno, aquí estareu bé. Vinga, ànims.